El nou tram de la línia 9 tindrà 15 estacions, totes elles adaptades, i 6 intercanviadors que connectaran amb la resta de la xarxa de metro, Ferrocarrils de la Generalitat i Rodalies. A Zona Universitària amb la L3. A Collblanc amb la L5. A Torrassa amb la L1. A Europa Fira amb la L8 dels Ferrocarrils de la Generalitat. I al Prat i a l'aeroport T2 amb Rodalies. Totes les estacions de la línia presenten un disseny arquitectònic variat, amb un aspecte propi però mantenint alhora l'harmonia i la continuïtat del conjunt. Les estacions de la L9 disposen d'amplis vestíbuls, amb ascensors de gran capacitat, escales mecàniques i accessos innovadors, així com moderns sistemes de seguretat. La senyalització i la informació al client és un altre dels aspectes destacats de les noves instal·lacions. Els trens d'aquest nou tram tenen el seu taller a les noves instal·lacions de la Zona Franca. En aquest ramal, els trens circularan a 6,5 metres d'altura. De moment, aquest tram estarà limitat al servei intern de la línia 9 Sud. D'aquesta manera, els trens podran accedir a la zona de tallers.